El tema de les sortides professionals en educació és un tema que ha canviat en els darrers anys i que us afecta plenament a vosaltres en aquests moments. Fa uns anys, cursar un màster com aquest o cursar una carrera vinculada a l'ensenyament pràcticament tenia una sortida professional garantida, pràcticament tenia plena ocupació, com es deia en aquell moment, però això ha canviat absolutament. En els últims anys, i és una cosa que vosaltres jo crec que ja no us ve de nou, la situació ja no és aquesta. Van canviar les polítiques, van canviar les ràtios, van canviar els fluxos migratoris i tot això ha fet que el que fins fa uns anys era pràcticament una garantia d'ocupació, en aquests moments no ho és. Però insisteixo, això ja ho sabeu vosaltres. Això fa difícil plantejar una xerrada com aquesta en un màster que té un perfil molt definit. No és un màster general sobre educació, és un màster de formació de professorat de secundària. I què vol fer una persona que estudia un màster de formació de professorat de secundària quan acabi? Doncs, òbviament, ser professor de secundària o professora de secundària. Però això no vol dir que nosaltres us haguem d'ocultar que la situació en aquests moments del mercat laboral no és fàcil, no és senzilla, no és tan nítida, ni tan directa, ni tan lineal com abans. Les coses han canviat, però en canvi, el patró general per al qual s'anima la gent a buscar feina o a apropar-se al mercat laboral segueix sent el mateix. Vivim en una societat de tradició, anem a dir-ne, judeocristiana, culturalment vull dir, en la qual, no té res a veure amb la confessió, però culturalment sí. I en aquesta tradició les coses són sempre lineals. Una persona estudia a l'escola, després va a la secundària, després va a la universitat, després fa un màster i després entra en el mercat laboral. I aquesta linealitat l'hem incorporat com si fos l'única manera de funcionar. I en aquests moments les estadístiques mostren que hi ha molts itineraris, molts, que no són tan lineals, sinó que a vegades impliquen fer determinats girs o passar períodes en els quals aquella idea inicial que ens havíem forjat no és la que caracteritza el nostre itinerari. Això és així. Els itineraris han deixat de ser tan lineals com voldríem. Això no vol dir que no intentem programar-los o organitzar-nos perquè siguin lineals i perquè a l'acabar la formació no puguem entrar en un centre de secundària o d'FP i continuar el nostre itinerari tan tranquil·lament. Però sí que és veritat que hem de tenir en compte que com que els itineraris no són així, quan es produeixen el que s'anomenen discontinuïtats, moments en els quals el nostre itinerari no va en el mateix sentit del que voldríem, no contemplem aquella situació com una oportunitat. I aquest és un concepte que fa mal de pensar-lo per un mateix, perquè dius, bueno, ara aquest què ens està dient? Que no trobarem feina? No. Estic dient que en aquesta cursa, que començareu molt aviat, cal contemplar aquests escenaris no convencionals com a oportunitats. Això és fàcil? No. Però és necessari per poder mobilitzar competències i estratègies que juguin a favor vostre. Perquè si no, ens trobarem que el nostre itinerari molt probablement no serà tot lo lineal que voldríem i aleshores apareix aquella sensació de frustració o de fracàs i mai s'ha de contemplar des d'aquest punt de vista. La gent que es dedica a educació en altres contextos, per exemple en el context de les institucions penitenciàries o en el context del treball amb persones que es volen deshabituar del consum de substàncies tòxiques, i posaré dos exemples extrems, però són molt gràfics, fa molts anys que ja van entendre que les recaigudes, que les reincidències, formen part del procés. No són un fracàs. I si no, penseu, alguns de vosaltres o algunes de vosaltres, que heu volgut deixar de fumar en alguna ocasió i no ho heu aconseguit. Això no és el final del món ni és el final del procés. És una discontinuïtat. És un punt d'inflexió que us ha de permetre pensar per què no us aneu en sortit en aquella ocasió. I què hauríeu de fer, si és que realment voleu deixar de fumar, en aquest cas, per poder-vos anar en sortir. S'entén la idea? És a dir, les discontinuïtats ja no són un fracàs. No s'han de poder contemplar com un fracàs. I si us voleu dedicar al món de l'educació, aquesta idea més val que us l'apunteu, no ja per vosaltres, sinó per les persones amb qui treballareu un dia o altre, que en determinats moments tindran fracassos, tindran sensació de que no fan o que no estan anant per on voldrien anar. I això forma part del procés. Deia que en aquest context és interessant la idea de projecte professional,
Moltes de les idees que us explicaré no són grans novetats, ja ho sabeu, però intenten organitzar una mica, a partir de la recerca que hem pogut fer sobre aquestes qüestions, quina estratègia es pot seguir en un escenari poc clar, incert, com el que us he perfilat al principi. Què és això del projecte professional? El projecte professional ve a ser com una anticipació d'aquest escenari on voleu anar a parar. És a dir, si el que voleu és intentar afavorir la vostra inserció professional, una de les estratègies fonamentals que heu de seguir és intentar visualitzar en quin escenari us agradaria trobar-vos. Però aquí no val dir, ah, perfecte, doncs jo a secundària en l'especialitat que he estudiat. Això és el més fàcil. Per això aquí diu, una anticipació de l'escenari professional al que voldríeu trobar-vos, resultat d'una reflexió informada. Que vol dir, primer, intentar esbrinar quina és la situació en l'entorn on us voldríeu trobar, quin nivell d'ofertes i demandes hi ha en aquest entorn, quines altres alternatives hi ha per inserir-se professionalment i després de tot això, veient una mica com està el panorama i compartint aquesta informació amb els vostres col·legues i les vostres col·legues, aleshores, sí, intentar visualitzar en quin d'aquests escenaris possibles us voldríeu situar. La cosa naïf és visualitzar aquest escenari des de casa i pensar, a mi m'agradaria en un centre de secundària si pot ser el meu barri. Aquest és l'escenari ingenu i aquest és l'escenari que no us portarà enlloc. Aquest és l'escenari que us portarà a sentir-vos fracassats. L'escenari interessant és primer informar-se. Una altra tendència habitual en el context universitari és, ah, és que a mi ningú em va dir que la situació seria aquesta. A mi ningú em va informar. Bueno, en la societat de la informació i la comunicació les coses no van així. O un s'espavila a buscar informació útil i rellevant per un, perquè la informació que és útil per tu no és útil per tu, no hi és la mateixa que necessites tu, o un s'espavila o senzillament es queda fora. Jo crec que aquestes alçades que estem en un nivell de postgraduació, això no caldria dir-ho, però bueno, ho recordem per si de cas. No? Bueno, el projecte professional, per tant, és aquesta anticipació. Jo, a on em veig? Ja hi tornem a ser? No. A on em veig dintre d'un temps? Em veig en l'oferta pública, i he posat un interrogant, perquè, com sabeu, aquesta oferta en aquests moments doncs està com està. Us veieu l'oferta privada, que segurament dona alguna garantia més, o us veieu fent altres tasques relacionades amb l'educació. Perquè si vosaltres heu estudiat un màster professionalitzador relacionat amb l'ensenyament secundari, això us habilita, com a postgraduats en l'àmbit de ciències socials i específicament en l'àmbit de l'educació, per fer més tasques que no només els processos d'ensenyament i aprenentatge. Visualitzar altres escenaris us obrirà oportunitats, després m'hi referiré. No visualitzar-los, i esteu en el vostre perfecte dret de no visualitzar cap altre escenari que l'institut del vostre barri, us tancarà una pila d'oportunitats. Això és una opció de cadascú. En aquest sentit, per tant, s'obren, i aquí no es veu bé la imatge, moltes possibilitats que un d'entrada potser no contempla. En les xerrades que tindreu després a les taules rodones podreu visibilitzar alguns d'aquests escenaris. I vindrà gent aquí que està treballant en aquests moments en altres àmbits relacionats amb l'educació que no són estrictament la docència en un centre de secundària. I crec que això obre perspectives. Val, on seré d'aquí 2 anys? He posat 2 anys per no dir l'any que ve, per no angoixar tant, no? L'any que ve és un any com més de transició, si voleu. Però bueno, imaginem-nos un futur a 2 anys vista. Aquesta és una pregunta clau. Intentar-se imaginar a on estareu d'aquí 2 anys, en termes professionals, el que fem la vostra vida no m'interessa gens. Però en termes professionals, on sereu d'aquí 2 anys? Aquesta és una pregunta inquietant. I moltes vegades no ens la formulem seriosament. Seriosament vol dir amb un paper al davant i després d'una exploració, com us deia abans, informada de quines són les opcions que hi ha en el vostre entorn. Exploració que ha de fer cadascú, que no es pot fer des d'aquí. Que ha de fer cadascú, perquè les oportunitats són diverses i depenen dels diversos territoris on us ho vulgueu ubicar o on esteu. Primer, important, és això, la informació d'opcions. Quines opcions teniu? Coneixeu les opcions que teniu? No si us les imagineu, us les imagineu, clar que sí, per això heu volgut fer aquest màster, però coneixeu les opcions que teniu? No només a secundària, sinó més enllà. Per tenir aquesta visió cal tenir una actitud oberta i imaginativa per poder anar més enllà del que és estrictament explícit. Ja sabem que una persona que estudia un màster de secundària vol anar a fer de profe de secundària, però com que això ja ho sabem, hem d'intentar anar una mica més enllà. A
A partir d'aquesta informació, com us deia, el projecte professional consisteix en planificar-se d'una manera oberta, perquè una planificació, en aquests casos, no és mai un contracte amb el diable, ni és mai un contracte jurídic, sinó que és una previsió del que voldríem fer. Aquesta planificació ens ha de permetre concretar accions a fer. La feina de buscar feina és una feina, i com a tal feina implica organitzar-se, programar-se i desenvolupar una seqüència d'accions que han d'estar més o menys organitzades. Val, en aquest nou escenari, per tant, el vostre paper és clau, molt més que en escenaris més antics. Si abans una persona s'apuntava a llistes i preparava oposicions, per exemple, o preparava una entrevista de selecció en un centre concertat o el que sigui, en aquests moments el perfil juga un paper molt important perquè les opcions s'han hagut de diversificar d'una manera forçada. Jo tampoc ara vull aquí vendre-us la meravella de que podeu anar a parar a treballar, com a mínim durant un temps, en escenaris que no són estrictament els de la docència. Però la realitat és aquesta. I, per tant, aquesta realitat s'ha d'afrontar amb valentia, no? El perfil, per tant, vostre, hauria de ser un perfil més polivalent, més obert i en construcció. En construcció vol dir que ara heu acabat la primera fase de la vostra formació inicial. El màster de secundària, encara que sigui formació de postgrau, és formació inicial. Per tant, com qui diu, tot just acabeu de començar. Hi havia un professor d'aquesta facultat que ja es va jubilar de Filosofia de l'Educació que deia que això de la formació per tota la vida era una mena de cadena perpètua. Ell ho visualitzava així d'una manera provocadora, però el que hi ha al darrere és efectivament una exigència de formació permanent, continuada, al llarg de tota la vida professional. El vostre perfil, per tant, no pot ser un altre que un perfil en construcció perquè es anirà nodrint de noves oportunitats i d'altres processos formatius que anireu seguint al llarg de la vostra vida. Això no vol dir que després d'aquest màster us hagueu de plantejar immediatament la realització d'un altre màster. A l'especialitat d'orientació, fa 2 anys, vaig conèixer una persona que anava pel 4è o pel 5è màster. Això és una fugida endavant. Jo li vaig dir, deixa d'estudiar i fes el favor d'enfrontar-te ja amb això. Perquè amb aquella idea d'anar-te perfeccionant, el que t'acabes convertint és una espècie de figura estranya, desvinculada del món real, que cada vegada tens menys elements per connectar justament amb el món real. Per tant, la formació continuada no vol dir que us hagueu de plantejar ara immediatament una fugida endavant en un altre màster que us doni, entre cometes, un cert confort durant un any o un any i escaig, ni molt menys. En aquest cas, per tant, l'important és buscar quines són les vostres fortaleses i quines són les oportunitats per mobilitzar aquestes fortaleses en un escenari ampli. Val, per muntar un projecte professional, quina podria ser la seqüència? Anem a posar-ho tot i ho comento. Vaja. Jo diria que hi ha 4 fites importantíssimes. La primera, seguim amb el repertori d'obvietats, ja ho veieu, l'autoconeixement. Però si algú us diu, destaqueu 4 competències que us facin d'alguna manera significar com a professionals de l'educació, quines diríeu que són per cadascú de vosaltres? Moltes vegades no fem aquest exercici. Quines són les competències que valoraran de vosaltres en un entorn professional? I quines d'aquestes competències teniu vosaltres? Això és una cosa que heu anat treballant al llarg del màster, a les pràctiques, etc., però que no sempre s'explicita. I no sempre tenim la valentia de posar-ho en un paper, de concretar-ho en un paper. Simular-ho en un currículum, sí. Jo no dic simular-ho en un currículum. Jo dic en un acte d'honestetat personal o fins i tot en un acte d'honestetat compartit amb algú que coneixeu bé, del propi màster, destaqueu quines competències creieu que té l'altre i quines creieu que teniu vosaltres i que l'altra persona faci el mateix. A veure què surt. Aquesta és la primera fase, que és l'autoconeixement. Jo en què destaco? L'Steve Jobs explicava que ell va començar estudiant tipografia en una universitat. No va acabar. Però sempre va dir que allò de la tipografia li va influir en tota la seva carrera. Perquè ell tenia sensibilitat per aquesta qüestió i tenia una certa habilitat en aquesta qüestió. I, de fet, tots els productes Apple es caracteritzen per una estètica determinada que va trencar absolutament amb tots els referents que hi havia de qualsevol altre producte semblant en el mercat. L'Al Gore, un altre referent, deia que si sou capaços de convertir les vostres fortaleses en una feina, us menjareu el món. Per tant, el primer de tot és intentar identificar quines són aquestes fortaleses, assumint que tothom en té, assumint
que unes persones tenen unes fortaleses i unes altres en tenen unes altres, però que en qualsevol cas aquestes fortaleses són les que us permetran afrontar aquest desafiament amb millors garanties. 1. Autoconeixement. 2. Xarxa. Quines relacions heu establert amb la gent del propi màster, amb la gent del centre de pràctiques i en totes les oportunitats de connexió professional o preprofessional que s'us han plantejat al llarg del vostre itinerari? Hi ha molta literatura que parla d'això, però això cada dia és més important. Això trenca amb aquella idea que us deia abans de l'individualisme, de la competitivitat, i busca escenaris on la col·laboració, el compartir experiències, informació i coneixement, és una de les claus que explica les possibilitats de tirar endavant un projecte. 3. Coneixement de l'entorn, el que us deia de la reflexió informada. Fins a quin punt us heu familiaritzat amb l'entorn en el qual voldríeu anar a parar? No només a través de les pràctiques, que això és el que us ofereix el propi màster, sinó des d'un punt de vista d'empoderament personal i de mobilització personal en escenaris diversos. I 4, accions i terminis. Anem a comentar-ho una mica. Bé, el primer deia allò de les competències. Aquest power us el deixaré, us el passaré, el deixaré a qui ha organitzat aquesta xerrada per si us el volen enviar o el volen penjar al campus virtual. Ho dic perquè aquí hi ha referències que ara no val la pena que prengueu nota ni molt menys, no? Però que les podeu tenir. Coneixeu perfectament el treball de Perrenú, que ja comença a ser una mica clàssic, Philippe Perrenú, que es diu 10 competències, 10 noves competències per ensenyar. Aquest és un primer referent a partir del qual un pot explorar fins a quin punt un domina aquestes competències. Però aquestes, entre d'altres, són les competències que, quan aneu a treballar, us demanaran i valoraran de vosaltres. I són les competències que vosaltres heu de veure fins a quin punt les teniu instal·lades o no. Totes s'instal·len a la formació inicial? No. La formació inicial, com el seu propi nom indica, és l'inici en el desenvolupament d'aquestes competències. Però es poden fer moltes altres accions que ajuden a anar desenvolupant aquestes competències. Quines són aquestes competències? Es veu fatal, ho sento, eh? Us ho llegeixo. No cal, jo crec. No cal. Anna, gràcies. Diu, organitzar i animar situacions d'aprenentatge. Organitzar i animar situacions d'aprenentatge. Això no vol dir programar només una classe, perquè una classe s'ha d'animar. I és un gir conceptual al que és la docència tradicional. No? 2. Gestionar el progrés dels aprenentatges. Clar, amb una visió tradicional, el profe deia, jo ensenyo, si aprenen o no, és el seu problema. No. Gestionar el procés d'aprenentatge. Què passa si no aprenen? Què passa si uns aprenen i els altres no? Què passa si uns volen aprendre més del que un tenia previst? Doncs això s'ha de saber gestionar, perquè té a veure amb la diversitat que us trobareu a les aules. 3. Elaborar i fer evolucionar dispositius de diferenciació. Efectivament, com que hi ha diversitat, hem d'elaborar i fer evolucionar dispositius de diferenciació. No només elaborar dispositius de diferenciació perquè la gent té necessitats diferents, sinó fer-los evolucionar. L'equitat consisteix en donar oportunitats a qui no en té perquè arribi tan lluny com si tingués oportunitats. 4. Implicar els alumnes en els seus aprenentatges i en el seu treball. Bueno, i així podríem continuar. Fins a quin punt tenim estratègies o pensem que podem ser competents en cadascuna d'aquestes 10 competències? Aquest llibret publicat a Graó és molt senzill i és molt fàcil de llegir i us donarà idees. I el que és interessant després és veure si en alguna d'aquestes competències doncs, no us sentiu prou còmodes o prou competents, valgui la redundància, què podeu fer per desenvolupar-les? Aquesta és una qüestió clau. No es pot ignorar. Forma part de l'autoconeixement. Fins a quin punt vosaltres, com a futurs docents, com a docents novells que pràcticament ja sou, o fins i tot molts de vosaltres podeu tenir ja experiències en l'educació o en la formació, sou competents en aquestes competències. Bueno, aquest és un referent. Us n'he posat un altre que també us pot inspirar. Fa 3 anys, amb la Fundació Jaume Bofill i la OCDE, vam organitzar a Barcelona un congrés que es va titular Lideratge per l'aprenentatge. El tema del lideratge és un altre tema importantíssim. El lideratge no és només per a aquells que vulguin formar part a la llarga d'equips directius o d'equips de coordinació. El lideratge s'exerceix en el dia a dia, en cada aula, en la relació amb les famílies, amb la interacció amb cada alumne, en promoure que els propis alumnes també desenvolupin les seves particulars formes de lideratge. El lideratge és un altre aspecte, per tant, clau en aquests moments. Fins a quin punt esteu familiaritzats amb aquests conceptes? Bueno, aquí teniu un referent, hi ha publicacions de la Bofill, aquí us he posat l'enllaç a una d'elles, són totes en obert, no he vingut a parlar del meu llibre,
però són publicacions gratuïtes en obert. Bueno, si us ho voleu mirar, trobareu referents. Trobareu referents també de 6 centres a Catalunya, centres ordinaris de primària i de secundària, que s'han plantejat aquestes qüestions de lideratge i que han generat projectes innovadors. I aquesta idea dels projectes innovadors, sabeu, perquè esteu al cas, que cada dia té més importància. S'està produint un gir en les opcions de les famílies cap als centres educatius. I el gir va molt orientat cap a centres que disposin de projectes propis, que es singularitzin d'alguna manera. Per tant, fins a quin punt esteu familiaritzats o familiaritzades amb projectes singulars? Fins a quin punt podríeu col·laborar amb projectes singulars d'una institució educativa? Si algú creu que el que ha de fer és entrar en un centre i funcionar en el mainstream, en la corrent majoritària i anar fent, doncs perdrà oportunitats. Si us intenteu imaginar en un context dinàmic en el que podeu fer aportacions, o a partir dels vostres talents, allò que dèiem abans, sou capaços de donar idees per generar projectes, tindreu molt més al vostre favor. La segona experiència, més enllà de fòbies o fílies, és la que estan desenvolupant els jesuïtes d'educació a Catalunya, la Fundació Jesuïtes d'Educació. És una fundació molt potent, té molta capacitat, no només econòmica, sinó també de treball dintre de les seves organitzacions, i a més, molta capacitat mediàtica. I per tant han difós amb molta eficàcia un projecte que es diu Horitzó 2020, no sé si el coneixeu. Us convido a que visiteu l'espai web d'aquest projecte, perquè està absolutament documentat tot el que estan fent. S'han carregat les etapes tradicionals en què es dividia el sistema educatiu. Han fet projectes nous per donar-li un tomb a la manera d'ensenyar i d'aprendre. I tot això és inspirador, insisteixo, més enllà de la qüestió confessional, que no té absolutament res a veure amb el que estic dient jo ara. Hi ha un tercer projecte interessant que està sorgint en aquests moments i que està generant moltes expectatives, que és aquest de l'Escola Nova 21. Que implica centres de primària i de secundària, tant públics com concertats, en aquesta idea d'aglutinar un primer nucli de centres que tenen projectes innovadors. Jo col·laboro amb 3 de les institucions públiques que participen en aquest projecte d'Escola Nova, una xarxa i alguns centres de primària i de secundària. I en aquest projecte també estan implicats centres de concertats com públics. L'èmfasi en aquest projecte de l'Escola Nova 21 és justament això. Centres que innoven, centres que tenen projectes que se surten del que és l'educació considerada convencionalment i que busquen singularitzar-se, no per competir, per col·laborar, singularitzar-se a partir de projectes diferents. Fins a quin punt encaixaríeu vosaltres en un d'aquests escenaris? Mireu-vos-els, familiaritzeu-vos. És molt més fàcil anar a parar en una institució educativa quan un coneix que s'està coent en el context educatiu del país, a partir de projectes d'aquest estil, n'hi ha molts d'altres, afortunadament. Això són 3 exemples només. Que no pas tenir la formació inicial i prou. Val. Un altre aspecte interessant per generar aquest procés d'autoconeixement és el que s'anomena el balanç de competències, que consisteix en intentar, fent una mirada retrospectiva en el vostre itinerari formatiu, però no només formatiu, també laboral, encara que no tingui a veure amb el món de l'educació, i si no penseu en allò de la tipografia de l'Steve Jobs, no tenia a veure directament amb el disseny ni de maquinari ni de software, però en canvi ha estat present en tot, en el maquinari i en el software. Quins elements heu destacat vosaltres al llarg del vostre itinerari? Quines competències heu desenvolupat? Quins són els vostres punts forts? I també, quines són les vostres debilitats o els punts febles? Els punts forts són la punta de llança, a partir de la qual fer propostes i tirar endavant. Els punts febles són les oportunitats per millorar. Com podeu compensar algun element de punt feble? Hi ha persones que han estudiat aquest màster i que prefereixen fer les justes exposicions en públic durant el màster, per exemple. Com pot ser això? Com pot ser que una persona que es vol dedicar a l'ensenyament o a l'educació, que sempre implica interacció entre persones en diferents contextos, prefereixi no situar-se en aquest tipus d'escenaris durant la formació, que és el moment més amable, més còmode per fer-ho, no? És un assaig, de fet. Bueno, els punts forts i els punts febles, insisteixo, són això, la punta de llança i l'oportunitat per millorar. El tema de les xarxes, un altre tema importantíssim. Als anys 70 hi va haver un autor que va dir que una persona al llarg de la seva vida construeix 2 tipus de vincles, el que s'anomenen els vincles forts i els vincles febles. Els vincles forts són els que tenen a veure amb el teu nucli més proper, amb la teva família i el que podríem anomenar, per simplificar,
amb el teu clan. Quan una persona forma part d'un context empoderat, social, cultural i econòmicament, els vincles forts et donen una pila d'oportunitats. Si a la teva família tot són professionals liberals ben situats, empresaris i empresàries i persones que tenen una posició econòmica i un capital cultural i social potent, això et dona oportunitats per fer mil coses. Però quan no formes part d'aquest context, i la majoria de gent que es dedica o que ens dediquem a l'educació formem part de contextos molt més normalitzats, en aquest sentit, apareixen uns altres vincles que són els que juguen un paper clau en les oportunitats, que és el que s'anomenen els vincles febles. Els vincles febles, i que el nom no us despisti del concepte, els vincles febles són els que un va construint al llarg del seu itinerari, formatiu i professional. Els vincles febles són els contactes amb col·legues del màster. Són els contactes amb el professorat del màster. Són els contactes amb els centres de pràctiques. Són els contactes que ja portàveu de la carrera que vau cursar abans de fer el màster o d'altres escenaris. Tots aquests contactes, si es prenen des d'aquest punt de vista, generen oportunitats. Perquè amb aquests contactes un intercanvia informació, un s'inspira amb el que fa una altra persona i a partir de tot això comencen a aparèixer noves oportunitats. És molt freqüent que en el màster un s'associï amb la persona que té més a prop, amb qui comparteix cotxe per venir l'autònoma, per afinitats d'algun altre tipus, i un oblida i desaprofita l'oportunitat de generar xarxes molt més àmplies. Aquesta és una qüestió clau. Aquest missatge no va pels que formeu part d'aquesta minoria que teniu molt capital social, molt capital cultural i molt capital econòmic. Però per la resta, que som la majoria, aquesta és una qüestió fonamental. Perquè en aquestes xarxes, a més, es troben molts suports. Aquestes xarxes us ajuden a visualitzar realment quin tipus de professional sou, perquè vosaltres teniu una autoimatge. Però tan important és l'autoimatge que heu construït vosaltres com l'alimentació d'aquesta autoimatge que us proporcionaran les persones que han estat convivint amb vosaltres i han estat al vostre voltant durant la formació. Per tant, el tema de les xarxes és un tema nuclear, és un tema clau per poder organitzar justament aquestes retícules d'intercanvi d'informació, d'inspiració, de coneixement que us fan més forts a tots i a totes. El tema del coneixement de l'entorn consisteix en preguntar-se respecte a un territori determinat quines són les oportunitats que jo puc aprofitar d'aquest territori. Clar, en primera instància, les primeres oportunitats són les laborals. És a dir, en el territori on jo em voldré bellugar, quines oportunitats laborals hi ha? Però no només això, quines oportunitats de formació específica hi ha? Aquí no m'estic referint a fer un altre màster, ho torno a dir. Sinó a complementar coses que us poden servir per tenir un perfil més arrodonit, més compensat respecte a aspectes en els quals no us sentiu prou forts. Formació n'hi pot haver de tipus molt diversos. I després altres activitats que acabin de compensar o de complementar la vostra formació. En contextos de recerca de feina o d'investigació sobre la recerca de feina, cada vegada es visualitza com a més important el fet de l'activitat i de l'activació. És a dir, quan una persona està estudiant, està activada perquè està en un context formatiu i aquest intercanvi li permet, doncs, construir coneixement, ampliar perspectives, pensar, etc. Quan una persona està treballant, també. Però quan una persona no està ni estudiant ni treballant, la recerca indica que fins i tot les competències que un té es perden. El PIAC, que és l'estudi que va fer l'OCDE sobre les competències en persones adultes, ve a ser una mena de PISA, que tots coneixeu, però aplicat a l'ensenyament de persones adultes, mostrava com una persona adulta, quan no estudia ni treballa, no solament no amplia el seu repertori competencial, sinó el repertori competencial que tenia es deteriora. I això donaria peu a pensar que és interessant complementar les activitats per poder seguir desenvolupant competències i aprenentatges. I aquesta oferta complementària, aquestes altres activitats, moltes vegades són aquesta oportunitat. Per tant, un missatge és, a vegades quan un acaba el màster, té al seu davant un buit existencial important. No sempre és així, però a vegades és així. Val la pena plantejar-se, abans d'acabar, quins escenaris d'activitat tindrem per quan acabem.
que desitjablement han de ser laborals, ja ho sabem, poden complementàriament ser formatius, però també poden ser de participació en altre tipus de contextos. Si som capaços de treure-li suc en aquestes oportunitats, el nostre perfil creix i les oportunitats es multipliquen per el que dèiem dels enllaços. Una segona idea respecte al context és a on busco informació. Perquè a Catalunya som molt proclius a buscar informació al barri i anar-nos-en de vacances a l'altra punta del món. Jo crec que en contextos de recerca de feina val la pena combinar una mica aquests dos escenaris extrems. Naturalment que si podem treballar a 5 minuts de casa, millor que millor. Perquè tot el temps de desplaçament acaba esdevenint temps de qualitat de vida per un mateix. Això està clar. Però quan això no és tan fàcil a prop, val la pena, a més de plantejar-se aquesta zona propera, que és còmoda, que és accessible, que és més coneguda, fer l'esforç, sobretot en moments com l'actual, de plantejar-se altres escenaris i ampliar la zona. Pensar en una zona secundària, anem a dir. Aquesta zona secundària moltes vegades s'ignora o no es considera per omissió, però moltes vegades és la que proporciona oportunitats. Si ens quedem amb el territori que ja havíem pensat, i aquesta és una reflexió per fer després d'avui, no? De dir, jo on havia pensat que podria buscar feina? I us sortirà un escenari territorial. Bueno, jo us convido a que exploreu primer aquest, naturalment, però que després feu un exercici, que pot ser un exercici intel·lectual, si voleu, de fer una exploració en un segon territori. I en alguns casos, algú recomana fins i tot anar més enllà. Fer un tercer escenari. Per què no? Ens costa, eh? Aquí estem molt acostumats al que deia, eh? A néixer, créixer i desenvolupar-nos en un entorn petit, això sí, després voltar pel món, però en les vacances, eh? Bueno, entre una cosa i l'altra, hi ha escenaris intermitjos que poden ser oportunitats. Val, accions i terminis. Aquesta és una altra cosa que costa de fer. Això és el que podríem anomenar la feina de buscar feina. Primer, després de fer tot allò, de delimitar més o menys quin és el nostre perfil, quines competències dominem, en quines no som tan bons o tan bones i podem millorar, quines són aquests escenaris territorials que hem explorat, a partir d'aquí situem un objectiu o un escenari, que pot ser una institució, que pot ser una ciutat, que pot ser un àmbit, depèn. I un cop situat això, quines accions ens aproparan a aquest escenari? Cap novetat, ja ho veieu, eh? És un intent d'estructurar una mica aquest procés, no? Normalment el fem de manera intuïtiva, ja ho fem això, però quan un no ho planifica, si no li surt bé, no sap per què no li ha sortit bé. De la planificació se'n deriva moltes vegades un error, i de l'error se n'aprèn, però del caos no se n'aprèn, perquè no sabem què és el que ha fallat. Quines accions ens hi aproparan? De quin tipus? Formatives? En aquest centre valoren això i jo no ho tinc. Ho puc aconseguir? Val. En aquest escenari treballa molt aquest tipus de projecte. Jo he estat vinculat amb algun tipus de projecte d'aquest estil? Ho puc estar? A on? Per exemple. Un altre element important. Aquest és l'escenari en què jo vull anar. Aquestes són les accions que jo vull fer, però em calen suports perquè aquesta no és una feina isolada, no és una feina individual. Pot ser una feina col·lectiva, pot ser una feina en xarxa. Us ho podeu plantejar en grups, us ho podeu plantejar en persones amb qui teniu afinitat, però no només afinitat des d'aquest punt de vista, sinó la universitat quin suport us pot donar? Els vostres tutors i tutores, la gent que us ha estat formant durant aquest any, com poden col·laborar en el vostre projecte? Quan teniu dubtes, quan feu un projecte, quan prepareu una sol·licitud, us ho pot revisar algú? Compteu amb altre tipus de suports? Hi ha persones que ja estan en aquests escenaris treballant que us poden donar un cop de mà? No és mai una feina sola. No és ni una marató, ni és un sprint, ni és una feina individual. Per tant, identificar els suports és una altra clau. Per això us deia que si teniu més xarxa i si construïu aquesta xarxa inclús entre vosaltres, quan alguns de vosaltres comenceu a tenir perspectiva perquè us aneu situant, podeu perfectament ajudar els que encara no us han situat. I quan uns se situen en un escenari, aporten una perspectiva que és complementària a la que aporten els que s'han situat en un altre escenari. Tot això ajuda a tothom. Per tant, identificar suports és una cosa que fem poc, però que també val la pena fer-la. Quan exerciu com a professionals, busqueu-vos aquests suports també. Molts centres ja tenen plans d'acollida del professorat novell que s'incorpora, però molts no. I encara que hi hagi un pla d'acollida, val la pena
que identifiqueu quins seran els vostres suports en els centres, perquè hi ha contextos en els quals, en moments determinats, us caldran suports. No hi ha res pitjor... Bueno, sí, hi ha coses pitjors. Diguem-ho així, no hi ha res pitjor que ocultar desinformació, que ocultar desconeixement, que ocultar desorientació. Jo no sé de què va això, però m'ho callo, faig veure que sí. Això ens ha passat a classe i això també passa en els escenaris professionals. L'ideal és identificar aquests suports i compartir el que no ens funciona, el que ens costa, els que ens genera inquietud, perquè és una manera de supervisar-se i de millorar la pròpia pràctica professional. Per tant, el tema dels suports no és un tema menor. Organitzar accions. Per això he posat aquest dibuixet. Què farem primer? Quan ho farem? A on anirem? Quines accions volem desenvolupar en aquest temps entre on estem ara i l'escenari aquest d'inserció que volem desitjar? Temporitzar aquestes accions. Sí, sí, tinc clar que vull anar al Col·legi de Doctors i Llicenciats a veure si fan cursos de no sé què, però és que ara no tinc temps. Bueno, vol dir que no és una prioritat, perquè quan és una prioritat el temps apareix. Temporitzar les accions és fonamental, perquè si no les coses, bueno, són un etern, ja ho faré. Quan un temporitza les accions es pot equivocar i pot fer una temporització equivocada, massa exigent. Bueno, doncs esponjeu-la, canvieu-la, però, com dèiem abans, de l'error se n'aprèn, del caos i la improvisació menys. Executar-les. Faré això, faré això, faré això i ho faré en aquest moment, en aquest moment, en aquest moment. Bueno, doncs fes-ho. Fes-ho. I un cop ho hagis fet, fes un seguiment. Com t'ha anat? T'ha servit? Sí, perfecte. No t'ha servit? Alternatives. I a partir d'aquí, reorganitzar l'estratègia. Res nou sota la capa del sol, però és una estructura que molt poques vegades fem servir en aquest tipus de context. De fet, en quasi cap tipus de context. Organitzar-se aquesta feina, estructurar-la i planificar-la i rendir comptes cap a un mateix, no cap als altres, cap a un mateix respecte a l'estratègia de buscar feina. Bueno, conceptes claus tradicionals i no tan tradicionals en aquest procés, que també ajuden a avançar en el procés de la cerca de feina. Hi ha una cosa que s'anomena, ja sabeu que una competència és el resultat d'articular coneixements, sabers, saber fer, destreses, procediments, habilitats, i mobilitzar actituds, valors o normes, no? Segons el cas. I l'articulació d'aquests tres elements és el que genera el comportament competencial. I és el que fa que una persona sigui capaç d'enfrontar-se amb un desafiament, amb una situació complexa, amb raonables garanties de saber-la afrontar, de saber-la gestionar i d'en sortir-se'n. Aquest primer element competencial són els coneixements. I en la competència de buscar feina calen coneixements. No es pot buscar feina amb raonables garanties sense coneixement. Quins són aquests coneixements? Aquí hi ha alguns exemples. Evidentment, coneixements de l'oferta i la demanda. El que us deia al principi, fins a quin punt esteu familiaritzades i familiaritzats amb l'oferta i la demanda d'ocupació de professorat de secundària en un determinat territori o en territoris més amples. Dos, fins a quin punt esteu familiaritzats o familiaritzades amb altres oportunitats. Us veieu treballant en un editorial, per exemple, generant material didàctic? Us veieu treballant en una presó, fent el GES, el graduat d'educació secundària, o en un centre d'educació de persones adultes? De titularitat municipal, no de la Generalitat. Us veieu en un centre de formació no reglat fent tasques de formació que podran acabar conduint amb el temps i els contactes en aquest altre escenari? Bueno, aquests serien alguns exemples, no? Us veieu desenvolupant aplicacions multimèdia pel tema educatiu? Tot això són oportunitats que un, si se les planteja, doncs incrementa això, les possibilitats d'insertar-se, no? I després, el tercer coneixement és el que us deia abans, la importància de la col·laboració. Teniu clar, com a mínim conceptualment, que hem de superar aquella idea de la competitivitat individual i hem de passar escenaris de col·laboració, de treball en xarxa, d'estructuració d'aquests vincles febles que dèiem abans? Aquest és un altre coneixement clau. Si no ho tenim clar, què farem? Doncs jo ho busco, si trobo alguna cosa me la guardo, si hi ha alguna informació interessant per mi, prou. I amb això us perdreu doncs 90 informacions més o 100 informacions més o jo que sé quantes a les quals podríeu tenir accés si no tinguéssiu aquest comportament, per exemple. Després hi ha l'altra cosa que s'anomena les destreses d'inserció, és a dir, maneres de fer, estratègies, destreses, habilitats que us ajudaran a buscar feina. La primera i clàssica
és la del currículum. Suposo que heu vist aquell vídeo curtet d'una mestra que explica el seu currículum fent galetes. Us sona, no? A partir d'aquell vídeo n'hi ha hagut molts altres. Això no vol dir que ara us heu d'aprendre a fer galetes per fer el vostre currículum, eh? Però el que mostra aquell vídeo és una manera diferent de mostrar les teves qualitats, les teves característiques, les teves fortaleses. Fer el currículum no és qualsevol cosa. Per exemple, a la persona aquella que us deia que va estudiar 5 màsters, la primera cosa que li vaig dir és quan intentes buscar feina, tapa 3 dels 5 màsters com a mínim. Oculta'ls. Perquè un empleador, quan veu que una persona ha fet 5 màsters, diu, ui, aquesta ha anat fugint endavant, aquesta no ha estat mai en contacte amb la realitat. Pot ser un cervellet, si voleu, eh? Estic fent un cliché estereotipat i demagògic, eh? Però és per avançar. Aquesta persona no ha estat mai en contacte amb la realitat. El vostre currículum parla de vosaltres. Per tant, el que poseu allà ha de parlar bé de vosaltres. I un excés de formació no parla de bé de vosaltres. Algú em deia l'altre dia, bueno, i una persona que ha estat estudiant de manera continuada i que després durant 2 o 3 anys no ha estudiat ni ha fet res, això en determinats contextos es veu com una feblesa. Però ja hi ha literatura sobre això. El que us deia de les discontinuïtats. En el currículum s'han de rendibilitzar aquestes discontinuïtats. Què heu fet aquests anys? No, és que vaig fer una cosa que no tenia res a veure. Bueno, però la podeu rendibilitzar? Tornem a la tipografia de l'Steve Jobs. Aquells 3 anys vau fer alguna cosa que la podeu aprofitar perquè us va empoderar en algun aspecte que pot ser interessant per treballar amb persones? Per exemple, no? És a dir, és una destresa saber mostrar el millor de vosaltres, sense enganyar, eh? Però mostrar el millor de vosaltres i treure partit de totes les vostres característiques. Per exemple, ui, és que jo soc molt gran, voldran una persona més gran? Depèn. Què pots aportar tu com a persona més gran? Bueno, doncs això és una cosa que en el currículum s'ha de saber posar. Dos, l'entrevista, un altre tema fonamental. Com doneu la mà a vosaltres quan us presenteu amb algú? Tipo peix bullit o tipo te voy a machacar la mano? Doncs ni una cosa ni l'altra. Però aquestes petites coses són importants, perquè parlen de vosaltres també. I la vostra aparença quina és? Això no vol dir que us hagueu de disfressar per anar a una entrevista, perquè el que va disfressat se li nota. Però sí que vol dir que heu de tenir una certa coherència entre el que projecteu amb la vostra imatge, el que projecteu amb el vostre comportament, en la manera en com mireu, en la manera en com parleu, en la manera com gesticuleu i el que voleu transmetre. I això és una destresa. Us heu plantejat mai? Hi ha gent que no. Hi ha gent que diu, jo sóc com sóc. Bueno, doncs molt bé. Doncs dient això, estàs començant a perdre oportunitats. No perquè hagis de canviar, sinó perquè no ets reflexiu. Perquè no ets capaç de pensar de quina manera pots rendibilitzar justament com ets. Perquè no és veritat que hi hagi un perfil ideal, ni de docent, ni d'assessor, ni d'orientador, ni de tutor, sinó que el que hi ha són persones que saben aprofitar les seves característiques per fer bé la feina d'orientador, de tutor, d'assessor o del que sigui. Per tant, en l'entrevista tot això s'ha de poder mostrar i és una altra habilitat important. Si heu de fer una carta per presentar-vos, 3/4 del mateix. Fa 2 setmanes vaig participar en un procés de selecció per una beca i la persona que va fer una de les cartes es va descuidar a canviar l'encapçalament. S'havia presentat a diverses beques i en aquella presentava un encapçalament que en realitat anava per un altre. Benvolguts senyors del Banc de Santander. I clar, nosaltres no érem del Banc de Santander. Va quedar exclòs. Per la primera frase, currículum brillant segurament, eh? No, no pot ser. No es poden perdre aquestes oportunitats per comunicar adequadament. Això és una destresa. No es pot descuidar. Es pot descuidar? Sí, sí que es pot descuidar, però té conseqüències. Una altra destresa és l'emprenedoria col·lectiva, això que us deia abans, no estem acostumats, tots parlem de treball en equip, però molt sovint el treball en equip no està el treball en equip. És desquartitzar les parts d'un treball i després tornar-les a ensamblar i donar-los format. Fins i tot a vegades una de les feines és donar format. El treball en equip o l'emprenedoria aquesta col·lectiva consisteix en altres coses, consisteix en superar aquest vertigen de compartir informació valuosa. Ah, és que clar, és valuosa, però si me la quedo per mi, doncs jo seré el beneficiat. Això, al segle XXI, a aquestes alçades, és molt poc adaptatiu, fins i tot des d'un punt de vista ecològic. Molt poc adaptatiu. És molt més adaptatiu compartir. Pel que us deia abans, perquè tu tens una unitat d'informació, quantes n'hi haurien aquí? Potser no tantes com persones, però ja podeu sospitar que quan un comparteix informació, la informació creix exponencialment. A més, es produeix un altre fenomen. Quan algú et dona una informació, potser aquella informació no la pots aprofitar, però t'inspira.
És a dir, a partir d'aquella informació a tu se t'acuden altres coses. Aquesta idea de la intel·ligència col·lectiva, de compartir coneixement, és una destresa clau en aquests moments. I finalment hi ha el que s'anomenen les actituds d'inserció. Les actituds d'inserció tenen a veure, per exemple, amb l'amplitud. Una persona que no cal que tingui gens d'amplitud és Leo Messi. És a dir, Leo Messi pot triar en quin context laboral vol treballar i quan vol cobrar. Que això és zero amplitud. I a partir de Messi, ja acostant-se cap a nosaltres, doncs hauríem d'intentar de dir, bueno, jo voldria treballar en un centre secundari en el meu barri, però també estic disposada a ampliar el territori una mica, estic disposada a ampliar la tipologia de centre, estic disposada a ampliar la tipologia de tasques, això és l'amplitud. Quan un té més amplitud, això no vol dir sotmetre's al capital, No té per què voler dir això, això és una perversió del concepte d'amplitud, Però amplitud vol dir no ser rígid. No, jo si no és al costat del meu barri, o en el meu barri, i en l'especialitat exacta que he estudiat, jo no vull treballar. I desitjant aquest ideal, un acaba tenint res. L'amplitud és una actitud que té a veure amb aquesta capacitat de dir, bueno, escolta, al principi jo amplio. Quan us feu valuosos o valuoses, podreu anar tancant l'amplitud. Ja us ha passat aquestes alçades de la vostra vida. Segur que en un moment determinat per guanyar diners un ha fet una feina que no tenia res a veure amb el que m'ho li agradava i la feia, i en el moment que ha aparegut una oportunitat millor, doncs allò ho hem deixat i hem agafat una cosa millor. No? Doncs en el camp de l'educació, tres quarts del mateix. Dos, disponibilitat. Una actitud molt habitual en els estudiants professionals, anem a dir, no sé quants n'hi ha aquí d'aquests, és, ara estic estudiant. Quan acabi, bueno, normalment és, quan acabi faré vacances i després ja em plantejaré. Això fa que es perdin oportunitats. Això no vol dir de dir, no, jo estic aquí estudiant, però si en comptes de dormir puc treballar en alguna cosa, doncs ja em poso a treballar. Això torna a ser una perversió de la disponibilitat. Però la disponibilitat té a veure amb aquesta idea de que quan apareixen oportunitats s'han d'agafar. O que un ha de tenir una mentalitat oberta per aprofitar les oportunitats que es produeixen. En el centre de pràctiques m'han demanat que faci una altra cosa, però no està en el meu pla de treball, no forma part estricta. És una oportunitat? Podem fer-ho? És una obvietat, però es perden oportunitats. Hi ha una oportunitat de participar en un seminari de no sé què que té a veure amb el que està... Uf, és que això em farà anar tard, hauré de dinar de pre... És una oportunitat? S'entén? El tema de la disponibilitat implica estar a punt per quan passen oportunitats, perquè les oportunitats no passen quan un vol que passin, no són el tren. Bueno, i depèn de quin tren, encara menys. Les oportunitats passen quan passen. I si un té l'actitud adequada, les aprofita. I si no, passen. Una altra actitud important és la dedicació. No, jo és que al final no he trobat feina de lo meu. Vaig enviar 1.000 currículums i em vaig desanimar. Bueno, la dedicació és intensitat, però també és regularitat. La feina de buscar feina no és una cosa que s'hagi de concentrar en una data determinada. Des de ja s'ha de començar la feina de buscar feina. La dedicació vol dir això, dedicar-s'hi. Tu t'hi has dedicat? Tu has destinat un temps regular, assignat i ubicat a les vostres agendes. No aleatori. Quan tinc una estona... No. Quan tinc una estona, no. Això és la feina de buscar feina. Per tant, això s'ha d'ubicar a l'agenda. Jo una vegada em vaig trobar un amic i li vaig dir que no anava al gimnàs perquè no tenia temps. I em va dir, digues millor que no és una prioritat. Em va enfonsar. Perquè tenia raó. Quan un vol i considera que és una prioritat, doncs es busca el forat a l'agenda i ho ubica. I quan ho tens a l'agenda, ja ho tens. I allà no hi poses una altra cosa, perquè tens allò. Per tant, amb quina freqüència, cada quan, a partir de quan, cadascú se sap la seva vida i les seves circumstàncies. Però la feina de buscar feina s'ha d'agendar. I això vol dir dedicació. I torna a ser una actitud. Torna a ser una actitud. Una altra cosa és que la fem després allà. I finalment, l'altra actitud, relacionada amb la destresa de l'emprenedoria col·lectiva, és l'actitud de col·laboració, de compartir, de no guardar-se per un tota aquesta informació o aquest repertori. Bé, articulant tot això, tindríem aquesta macrocompetència o aquesta competència de buscar feina, que és una competència que es nodreix de tenir coneixement, de desenvolupar estratègies o habilitats i de mostrar o construir unes determinades actituds davant d'aquesta qüestió. Alguns suggeriments per acabar, a mode de síntesi. Primera,
Preneu-vos seriosament allò de les xarxes, allò dels contactes. El que en altres contextos, on els agrada molt els anglicismes, parlen de networking. Feu networking. Contacteu amb col·legues que teniu aquí. Contacteu amb persones a qui només saludeu quan entreu i sortiu de l'aula, però que creieu que poden oferir-vos oportunitats i amb els quals o les quals podeu treballar. Amplieu la vostra xarxa. Aquesta és una idea fonamental en aquests moments. Dos, intenteu combinar aquesta idea de la formació inicial amb les incursions al món laboral o amb oportunitats que poden ajudar-vos a desenvolupar competències o altres habilitats que penseu que us poden ser útils en el futur. No desaprofiteu oportunitats per anar fent o anar combinant aquestes qüestions. Fa molts anys que la gent que es dedica al tema de l'orientació ja deien que la vida d'una persona és polièdrica i polifacètica i un no es dedica només a una tasca. Ja sé que molts de vosaltres estudieu i treballeu. Molts. Però quan un estudia perquè és el que li agrada o és el que es vol dedicar i treballa per guanyar-se la vida i prou, aquí es perden oportunitats d'intentar buscar o bé com rendibilitzem el que estem fent laboralment encara que no tingui res a veure, o bé de buscar algun altre escenari que ens ajudi realment a complementar el que estem estudiant. Perquè el context universitari dona de si el que dona de si. I hi ha més competències que és important desenvolupar que no només les que es poden desenvolupar en aquest tipus d'escenari. 3. Visualitzeu escenaris de futur. Teniu tot el dret a visualitzar-vos com a profes de secundària. Molts de vosaltres, moltes de vosaltres, acabareu sent profes de secundària. Potser no immediatament, però sí a mig termini. Els estudis d'inserció de l'ACU mostren que a mig termini la major part dels graduats en un mestratge com aquest acaben tenint feines relacionades amb el que van estudiar. És així, la major part. Però també mostren que molta d'aquesta ocupació té a veure amb activitats que van més enllà d'estrictament la docència en un centre de secundària. Per tant, imagineu-vos escenaris de futur, sigueu obertes i oberts en aquest sentit, perquè això us ajudarà. Us ajudarà fins i tot a acabar treballant en un centre de secundària. És a dir, no per abandonar aquesta idea, sinó per complementar-la. 4. Planifiqueu accions d'aproximació, això que us deia, les temporitzeu i feu-les. 5. Compartiu i comenteu aquests propòsits. Obriu aquesta idea a la gent que teniu al vostre entorn. Aquesta és una estratègia clàssica en orientació ocupacional. Si esteu a l'atur, dieu que esteu a l'atur. Si esteu buscant feina, dieu que esteu buscant feina. Si teniu un propòsit, expliqueu-lo. Perquè a la gent a qui li expliqueu us podrà ajudar fins i tot a redefinir o a matisar el propi propòsit. Un altre, reconduïu les discontinuïtats. Intenteu entrar en un centre, no us seleccionen. Doncs apreneu d'aquesta situació. Preneu-vos-ho com un punt de partida, mai com un punt d'arribada, mai com una conclusió. Ui, jo ja ho he intentat i no pot ser. No, jo ja ho he intentat i aquesta vegada no ha pogut ser. Per què no ha pogut ser? Què ha fallat? I poden ser aspectes que un pot desenvolupar o poden ser aspectes de xarxa, de suport, de coneixement, de dedicació, d'amplitud. A saber, aquí teniu molts elements ara per poder valorar per què a vegades es produeixen aquestes discontinuïtats. Però les discontinuïtats cada dia més formen part del procés. I si no, penseu en allò de deixar de fumar, aprendre idiomes, aprimar-se, pintar el rebedor... Els exemples són múltiples. Ja ho faré, ja ho faré. No, ho volia fer ara, però al final no, al final no... Bé, fins aquí la xerrada. Molta sort, molts encerts i teniu la paraula. Gràcies.